Bona, joveros i joveres, benvinguts a l'Ona Jove, el programa més random de les ones, perquè som randoms, perquè cada dia comencem ballant, cada dia comencem dient tonteries, com aquesta que estic dient ara mateix, i cada dia us portem com anècdotes i coses molt estranyes que ens passen, normalment al transport públic, que ja portem és el monotema, portem tralleta ja amb el transport públic durant tota la temporada, que l'altre dia pensant... O sigui, deien, no pot ser que cada programa surti al transport públic. Cada setmana pot sortir. També és que el patim bastant, El patim diàriament. Sí, o sigui, és una cosa... És el nostre rutinàries, dia a dia. Recurrents en el nostre dia a dia. Clar, si ho fas servir molt, tens moltes anècdotes. Clar, i com qui fa servir cada dia el taxi, no? Segurament cada dia tindrà anècdotes amb el taxi. O amb el xòfer. Amb el xofer. És que clar, el xòfer. M'ha portat... I hem parat, hem punxat la roda. Sí. Clar, hem estat m'ha donat aigüeta, una ampolla d'aigüeta, perquè clar... Era dolenta. Era de l'aixeta, no? Sí. Bueno, què tal, Marc, com estàs? Com ha anat la setmana? Doncs bé. Sí? No tenim anècdotes del transport públic, almenys per la meva part. No, tampoc per la meva. Molta gent que ens escolta dirà sí, per fi no parlen del tren i del bus. Bueno, qui sap, o sigui, queden 55 minuts d'impacte, D'impacte. El que sí que aquesta setmana hem de parlar de crims. La Marina li fa repelús. Em fa repelús, sí. Diré les meves raons perquè em faci repelús crims. La gent està a tope de power, a tope de power per molts sentits. Sí. O sigui, en Marc és multibanda, vull dir, en Marc llegeix, en Marc mira, en Marc escolta. Podcast. Vull dir, tot. És 3 de 3. Doncs sí. Però avui hem de començar amb una cosa, perquè sempre queda al final la Met Gala. Que jo sóc el típic que veu a Twitter 4 fotos Marc, i no entén res. Podem posar, sisplau, la sintonia dels Oscars, la que a nosaltres ens agrada tant. Maca. Samba i tant. Home, sí, tant. Jo imagino un director d'orquestra intentant arreglar això i fent així. O sigui, no té cap sentit el que fa aquesta persona. No sé si ho vam dir un dia ja. Digue'm. Jo i la Marina, a veure, quan anàvem a classe, m'ha encantat el moment de... Avui comencem parlant de la Met Gala. Ja ho continuarem, home, i tant que sí. És anècdota ràpida. Va, anècdota. Quan tu i jo anàvem a classe... Estàvem a primària. A l'escola d'educació primària. No sé si era a 5è o 6è. Ja teníem nosaltres el cap centrat, no? Vam fer el conte de Nadal. Hombre! I si te'n recordes, tu i jo... Sí, tenim el vídeo. De fet, el podríem buscar i posar perquè el tinc per aquí, Tens el vídeo? El tinc per allà, sí. El meu pare gravant això amb un mòbil, era un Nokia 5200, que eren els primers tàctils de Nokia. Crec que era el tio que va fotre ja un trípode... No, el meu pare va estar-se 1 hora i pico així. Amb el braç així. Això, bueno, vull dir que clar, encara té el braç adormit, no? Encara té el braç adormit, o sigui, té la bola del braç, són els bíceps, això. L'estabilitzador, no? Té ja, ho té així. Va així, com el muñeco Michelin. De fotògraf. Podríem contractar aquí per aguantar la càmera. Exactament. Així tenir 2 plans. Qui sap. Li podríem comentar. Doncs van fer la gran obra de teatre. Va quedar bé, Va quedar bé. Va quedar bastant aconseguida. Flipada, però va quedar bé. Bueno, I era el conte de Nadal. En comptes de fer els pastorets, aquell any es va il·luminar el profe i van fer el conte de Nadal de l'Scrooge, o no sé com es deia. Sí, l'Ebenezer Scrooge. Que no li agradava el Nadal i tal, no? Quina llàstima. I total, que nosaltres, doncs, molt feliços, doncs, ens vam dividir. Hi ha el que no volia actuar, que va anar cap a la branca de la part tècnica, o la part que vam triar jo i la Marina. Però jo sí que volia actuar, aquí està la cosa. El que passa que jo no feia teatre. Clar. Només tenia en paper la gent que feia teatre, que això també ho vaig trobar jo. Què vols dir que feia teatre? O sigui, els que feien teatre al col·le, d'extraescolar... Hi havia teatre al col·le? Clar, i tant. M'acabo de... Sí, clar que hi havia teatre. Però aquests tenien paper segur perquè, clar, com que eren els que sabien fer teatre i tal... Clar, doncs, aquests havien de destacar per sobre de la resta. I després hi havia els que, pobres de nosaltres, volíem tenir un paper estel·lar en aquella grandíssima obra de teatre. Jo hagués anat a la part tècnica, però directe, Clar, després hi havia les que i els que ballaven.
Sí. Que no donaven per Aquests paper, són els que però... anaven a fer dansa o coses després d'escolar. O que tampoc ballaven, però en aquell moment van dir jo soc la Britney Spears. Sí. I ballo, molt bé. I després hi havia els que fèiem, com en Marc diu, música. Sí. Jo vaig fer de narradora en aquella obra de teatre. O sigui, jo narrava. Ah, és veritat. Anàvem en parelles, Que sortíem en t'havies de parelles... canviar aquella disfressa d'espuma. O sigui, portava a sota el vestuari de narradora que era de color daurat, o sigui, allò no es veia més perquè no es podia, i a sobre em feien posar la cosa tremenda que va ser, que allò era d'un carnaval de Torelló, com a mínim, Marc? Com a mínim. Home, sí. És que ens van dir alguna cosa. Era de Torelló, jo. Sí, era de Torelló tot, el vestuari. No sé si era vestuari. del teatre o era de... No sé, de qualsevol xuminada que fessin per Torelló, però clar, és que, escolta'm, aquella cosa d'espuma allò picava, o sigui, allò et tocava una mica el coll i allò picava. I l'oloreta que feia tampoc era... No era bona, faltava una mica de Chanel number 5 Sí, per fer-hi una mica... Sí, exacte. Bueno, explica el que volia explicar, Marc. Ens va tocar la flauta i me'n recordo que teníem la professora, o sigui, hi havia reservada la primera fila del teatre. Rose era la professora, la Rose. Primera fila del teatre estava reservada per la Rosa. Per la Rose? Sí. Sí. La Rose era la ama i senyora d'aquella fila del teatre. I de l'escola, de la tot, música. del col·le, sí, deixem-la del col·le. Total, ens poses a primeríssima fila, a sota de l'escenari, però abans de les primeres cadires, a cantar, havies de cantar, tocar la flauta i no sé què més. La flauta la tocàvem a dalt, a l'escenari. Sí, això em sona. Aquesta a dalt de l'escenari. I llavors cantàvem a la banda dreta una cançó, marxàvem pel cantó i a la banda esquerra una altra cançó. Toma castanya, o sigui, si no havíem tingut prou. Només en cantàvem dues i tocàvem la flauta un cop? Jo crec que cantàvem més. Se'm va fer llarguíssim. És que jo crec que cantàvem més, O sigui, vam cantar, no sé, és que clar... És que vaya percal, Va ser un percal entre cantar, que allò tocar la flauta, desafinava que més. jo el do no l'he sapigut fer mai. El do greu. El do. El do... Sí. Sí, com que li perquè finaria tantíssim. després vaig provar jo tenia la flauta de fusta i després em van deixar la de plàstic. I la de plàstic, el do surt a la primera. Jo tenia la de fusta. Aquesta és la xunga. És xunga, però s'aconsegueix, Marc. Doncs encara no sé tocar el do, Però, sincerament, jo crec... Fa... És Marc un Freddie Mercury. O una Mariah Carey, però amb gallo incluïdo. Sí. Bueno, jo crec que la conclusió d'aquella obra de teatre del conte de Nadal de Disney va ser... no va estar malament. Hagués pogut sortir una cosa molt més elaborada? Poc potable. No, elaborada sí que va estar. I recorda't el que feia d'esquelet, que li van posar com un vestit, crec que era. O sigui, era com una estructura que la portava enganxada als ombros. I jo recordo perfectament qui era la persona que portava allò. No me'n recordo. Jo sí, després t'ho dic. Però portava la d'això i recordo que perquè el nano era bastant robust i el podia portar. Ah, crec que ja sé qui és. Ja saps qui és, oi? Sí. Però ja m'ho posen a mi, l'enclenque de turno amb 12 anys, i allò cau a terra. Vull dir, claro. Em marques un... No sé, un queso de rulo caient... Ah, també... Pum! Pum! Ja està aquí la guerra! Ja està. Total, l'anècdota és... A veure quin és. Que nosaltres... Encara no l'anècdota? No. Vale, va, digues. Ja no sé ni quin era, però... Sí, home, sí que el saps. Havies dit de la Met Gala. Ah, sí, i per què deies... Ah, per el vestuari, suposo. No era vestuari. Per les espumes que portàvem a sobre. No, era per algo de cantar. Ah, doncs no sé. No sé de què era. No sé. Aviam, què havies dit? De la Met Gala? Sí. No havia dit res. Sí, que havien dit alguna cosa. Què havia dit? De la Met Gala. Del vestit o... No és... Ah, que el vestuari ningú va... O sigui, ara començarem amb spoiler de la Met Gala. Spoiler, aquest any 4 persones van fer cas al dress code de la Met Gala. Ningú més! O sigui, les restes van vestir com els hi va sortir del Santíssim Arc del Triomf. I en Marc no segueixen recordant de l'anècdota. No passa res. Ja hem explicat que nosaltres vam fer el conte de Nadal de Disney i vam ser les estrelles cantadores de... O sigui, vam ser la Mariah Carey al Nadal. Ja sé. Ja era hora. Jo anar allargant aquí la cosa. Venia d'això. Vale, va. És que... De la flauta. Ja. Que t'has parlat de la directora d'orquestra. Ah, clar. Llavors, això, la Rosa primera fila, nosaltres a darrere... I la Rosa fent els seus amanellos, com diu ma mare, no sé si està en català o això és cosa de Pablo,
a Manellos, fer els seus gestos de director d'orquestra, nosaltres, que ningú ens havia explicat què volien dir els gestos, feia així i tu tocaves a la teva bola. A part de que tocaves, també ho feia quan cantàvem, o sigui, era tremendo la Rosa amb els braços, o sigui, al vídeo del meu pare surt la Rosa, o sigui, surt més braç de la Rosa que jo, imagina't, Jo això no ho he entès mai, és que no ens ho havien explicat. I era, doncs jo canto i ja està. Canta, I aixecava el braç i després jo seguiré cantant a... Exacte, i quan la Rosa pari de moure els braços, parem de tocar, o sigui, stop. Jo crec que només seria per això. Per començar i per acabar. Sí, I mentrestant no sabia què fer. I anava fent. Anava fent així. És que, a més, era molt fort, la Rosa. No, ara no el tinc aquí, No, jo tampoc el tinc aquí. El tinc a l'ordinador, vés a saber on el tinc. Però hi és, existeix el vídeo. El vídeo de... El vídeo dura 1 hora i pico i dura tant, perquè també estan tots els crèdits que tu estaves a dalt en les màquines, o sigui, en els ordinadors. Jo? Tu estaves en el so. No. Ah, no? No. No van voler comptar amb mi, per això. Ah, però era l'Arnau. Sí. L'Arnau sí que hi era. La gent que no volia... Actuant, ni ballant, ni cantant, ni res, estava en el control tècnic. Correcte. I van sortir tots, el meu pare va gravar fins a l'últim minut, o sigui, fins que es va tancar el teló i el papa stop, o sigui, prou de vídeo. Mira, sí que el trobo. No! Però el mòbil. Que tens el vídeo? Com me'l vas passar? Oh, mira. No. Això al principi... Voleu sentir la Marina amb 12 anys? És que eren molt petits, Sí, amb el projector aquí, que ens van flipar a saco. A veure, deixa'm mirar. Estem cantant. Mare meva, senyor. Ho estic mirant. Érem 3 comptats. Una cosa... No, què va? Aquí per què ens una... Érem tu i jo! I no sé què... I en Jordi. En Jordi. 3 comptats? No, perquè això n'hi havia més. No, a darrere n'hi havia més. Però si no hi cabem, aquí. Però escolta, un moment, perquè ens han ficat els alts a davant i els petits a darrere? Coses de la Rosa. Tu has vist... O sigui, Marc, has sentit el... No ho vull recordar. Tremendo. Espera, que per aquí surto... Ai, aquí surto jo! Ja veuràs, mira, Què ets tu? No, home, no. Espera, que em busco. Ara ja surto, Que èpic tot plegat, Que èpic, tio! A veure, va. Please, come on! I les llums quan s'obren? Mai? Pots fer doble toc per avançar, Ara surts? Però per què no parlo aquí? Mèric, aquí no parlo. Aquí només estava de plantón. Espera. Una bona flautista d'Amelín. Hombre! Ets tu? Si no t'assembles gens la veu. Aquesta persona sóc jo. És aquí? Què us sembla? Espera. Ai, que aquí toquem la flauta. Home, clar, la flauta! Do. Que vaig amb el traje. Érem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És que era penós, tio. És que podrien canviar l'efecte per aquest. No se veia a primera fila. És que jo crec que això no podia ser real. És que se sent un do i se sent... Soc jo. Bastant l'hora anàvem, Gats, això, Ui, aquest re. Això segurament era jo. Cabeldo. Oh, afinadíssim! Saps què segurament va passar? Perquè al final acaba un Mundó, no? Acaba Mundó, jo crec que acaba Mundó. Buah, és que... Jo no sé fer el do. Llavors, crec que vaig fer la tàctica... De no tocar. Vale, bueno, bé, és que... O tocar molt fluix. O sigui, si no toques i ho arregles d'aquesta manera, la cosa és que siguis l'únic que toca. Després ja... Després ja es lia. Llenç de la piscina. Imagina't que tots no haguéssim sapigut fer el do. I tots haguéssim callat. Hagués sigut molt interessant. Hagués sigut molt èpic. Molt interessant. Això passa als concerts. L'altre dia comentava el de Ginestar.
Sí, a Pau Serra Solses. Sí, que deia, feu molta gràcia, primera fila, perquè no sabeu les lletres i moveu la boca. Sí. Sí, jo he fet amb algun concert, he de dir, vull dir... Que tu fas... Sí. Tu. Però a veure, cantant, encara que t'estan pagant l'entrada per veure't en concert, vull dir... Ja, però que fa molta gràcia. Relax, take it easy, Que no somos Freddie Mercury, relax. No somos Joe Mendes. Em fa molt riure les ràdios de música, que posen música, no? Que quan presenten el Shawn Mendes, cap locutor de ràdio sap dir Shawn Mendes. Què diuen? Joe Mendes. O sigui, a veure, entre Joe i Shawn, jo crec que hi ha unes consonants que canvien. Una mica, I unes vocals que també, però les vocals ja deixem... És el Shawn. Més diversió a la granja no es pot demanar. No es pot demanar. Prepara't ja per començar. Sí, una aventura amb el Shawn. I ja està, deixem de cantar. Ai, el Shawn! Això... Oh, Summer Love! No, el Shawn no seria de la Summer, perquè tant de pèl. Això ens ho deia Gatadia, un de Galícia. I és que tothom diu la Junta. Què Junta? La Junta de Galícia. La Junta de Galícia, sí. I que és la de Shakira. La Junta. Diu, que la sabeu dir Shakira, doncs sabeu dir Junta. Junta, claro. Especial, hola Xerit. Quin xai tan original. Visca el Xeixón. Visca el Xeixón. Això ens va enganxar bastant al final del Super 3, no es pot demanar. Prepara't ja un dia de fer començar. Un capítol d'animes i d'intros de programes. Podem fer-ho avui. Bueno, primer... Comentem les intros. Un dia vam dir que faríem com un especial i no l'hem fet, doncs ho fem avui. Comentem primer la Met Gala, sisplau. O sigui, comentem-la perquè jo no sé ni per on començar. Jo menys, no sé massa de què va anar, Jo sí, o sigui... Jo vaig veure la Rosalia amb un vídeo dient no sé què, no. Jo aquell no l'he vist. Jo he vist la Rosalia interrompent una entrevista de la Nicki Minaj que ella li diu mami... no, li comença a ser com una super big fan de la Nicki Minaj. És a dalt, ja veuràs, mira a dalt. No, el tercer vídeo, en el quart. El quart? Sí. O sigui, el que es veu aquí baix, crec que és aquest. Mira'l. Adiós, o sigui, guapa, yes. Diu, adiós, guapa, i l'altre diu, yes, adiós. Del plan, m'has tallat tota l'entrevista. Marxa niniata. O sigui, vine d'aquí. Va ser un dels moments comentats. Què més? Hi va haver un moment que hi havia una entrevistadora, la Emma Chamberlain, crec que es diu, i un actor posa Emma Chamberlain. A veure si et surt. Emma Chamberlain. Vale. I tenim el moment amb un actor... Aquesta és la presentadora o és l'actriu? No, aquesta no sé si és actriu també. Bueno, és que no estic gaire enterada. Pues la del micro. És la del micro. I has de posar I love you. Posa Emma Chamberlain, Megana, I love you. A veure si surt el moment. Mira'l, en el segon vídeo. Amb el Jack Harlow. Sorry, I'm like reapplying my makeup. One moment. You did a great job. Am I doing good? Yeah. Okay, so Bueno, ara parla com del maquillatge, no? Okay, by who? Givenchy. Vale, ell explica que té un traje del Givenchy. Ja pots avançar una miqueta. Oh yeah. Perquè quan està... Més, al final. You know what's up. I don't have to explain it to you. Vale. Well, I'll see you in there. Can't wait. Love you. Bye. Love ya. Mira la cara. I riu! O sigui, el noi li va dir... Es van despedir després de que li expliqués. Aquesta noia estaven allà perquè li comentessin doncs els trajes, els vestits que portaven, els outfits dels dissenyadors, bla. Doncs la noia li va dir al noi I love you, al Jack Harlow, i ella, la Emma Chamberlain, es va quedar amb una cara de patata de moniato, o sigui, de pasta de moniato. Una pastanaga bullida. De pastanaga bullida, i no va com processar-ho fins que va fer... De plan, què ha passat aquí? Però és que aquesta cara podia ser la que han fet els oients quan ens han escoltat tocar la flauta amb 12 anys o així. Bueno, en teníem 11, tècnicament. Encara no havíem fet els 12. I el riure aquest del final. És brutal. Aquesta de què raté? Pot ser que sigui la Nicki Minaj? No, aquesta és de Camila Cabello. Ei, però s'assemblen, no? No, home, no. La Nicki Minaj, pobra... La Nicki Minaj, l'Ariana Grande amb la Camila Cabello. Bueno, depèn de com van maquillades i pentinades, però no... És que l'Ariana Grande està desapareguda. Sí, has dit Nicki Minaj. Doncs no. Mira, sí. A veure, no són...
Home, ara aquí en aquesta foto no et sé dir quina és quina, Home, sí, Ariana Grande dreta, Bueno, Camila sí. Cabello esquerra. Però... Bueno, sí tenen potser alguna cosa semblant. T'he de dir que l'Ariana Grande està molt desapareguda. Sí, Des de que no es sé va què casar, està desapareguda. Està casada? Hombre, amb el Dalton. El Dalton? És un Quin agent... quin dels quatre Dalton? L'alt o...? Amb un alt, és alt el noi, és alt. Li podíem donar el més alt de tots, dels Dalton. El tonto. Ai, no, pobret. No, és real estate agent, que als Estats Units està molt... O sigui, hi ha molts d'aquests, saps tu que és un real estate agent? Aquests que venen cases, no? Molt bé! Doncs està casada amb un real estate agent molt jove i molt multimilionari. Per tant, Ja està. go for it. No li cal fer música, Ja està, l'Ariana ja Grande. està. Ella Ja. multimilionària, ell multimilionari. Mega ultramilionaris, ja poden plegar tots dos Go i apa, for it, i se'n van a les Maldives a Maldives. viure. Molt bé, ja està. Doncs la Met Gala, tornem a la Met Gala. Sí. Aquest any el dress code era... Però hi ha dress codes? Cada any. O sigui, un any era l'edat medieval, l'altre... Per què? L'altre any és el futur. La Met Gala és una... És com la festa de disfresses de... Hem d'anar tots, festa hawaiana. Sí, o hem sigui, d'anar això d'Ava. però amb molt glamour, vale? O sigui, hi juguen marques com Givenchy, Versace... I o sigui, juguen. O sigui, juguen perquè totes... Tommy Hilfiger... O sigui, tots estan allà al mig i a veure qui fa el vestit més xulo o el traje més xulo pels homes o per les dones o per qui sigui. Aquest any el dress code en principi era... o sigui, anava com enfocat a la moda nord-americana. La moda nord-americana. Com a la història de la moda nord-americana. Qui va seguir el dress code? Un total de 4 persones. Literalment De quantes? comptades. Un pilot d'estrelles, vull dir, aquí 200 passen... persones o més? Jo crec que més, Jo crec que més. 4 persones de potser 300 o 400 o 500 O sigui, de persones. totes les que van passar, 4. les úniques que de veritat van seguir el dress code va ser la Blake Lively, que va ser, per favor, Blake Lively i Ryan Reynolds van ser els dos protagonistes sona, de la... Ryan Reynolds? Sí, és un actor, i ella també ho és. Però de què em sona? De la proposició, The Proposal, amb la Sandra Bullock, no l'has vist mai? No És la em millor sona. pel·lícula del món mundial. Ryan Reynolds. Doncs la Blake Lively anava amb un Versace On the floor? espectacular. Mira el Versace. De Deadpool em deu sonar. Clar, Deadpool. És el tio de Deadpool? Sí, ho és. Ah. Mira, el Versace de la Blake Lively, un vestidàs. Espera Però un el més moment, bo un moment, és que aquest vestit... Espera, anem a fer unitat mòbil? Unitat mòbil. Que és moure'n cap a la Marina. Sí, a veure. Aviam, això és... Un Versace. És un vestit. Vale, però sembla que sigui com de ferro. Que hi hagi com trossets de ferro. Aquí ve l'explicació. Aquest vestit, quan la Blake Lively va sortir a l'escalinata que porta cap a un lloc que no se sap, o sigui, ells van sortint en fila índia, van sortint i van desfilant, no?, cap a dalt. Però això què és a l'entrada? Sí, és el Metropolitan Museum de Nova York. O sigui, sí, això és de ningú l'entrada. sap què passa a dintre? No, bueno, veus tu fotos i Ja coses. està. Hi ha actuacions musicals a dintre i un sopar. Ja està. I ja està. Però tota aquesta gent paga per estar allà, Ahà. O sigui, paguen un pastissal per anar a la Met Gala. Clar, per exemple, la Zendaya aquest any crec que ha pensat cal pagar? No. No, I s'ha colat? No hi ha no hi ha anat directament. Doncs la Blake Lively, en aquest vestit, és que estic buscant a veure si hi ha el Perquè a sobre vestit... té com pels laterals, Aquí ve la cosa. com lligats, saps com... A mi m'ha recordat quan fa calor i et lligues la dessuadora així, Però té fent sentit, un nus amb les mànigues Vale, aquí està. a la cintura. Mira, té tota l'explicació del món perquè aquest vestit va començar sent així, com hem vist, sí, de color com bronze. Això és al principi. Espera't, fem un zoom. Fem un zoom. O sigui, el vestit va començar sent de color bronze, no? I direu, per què el vestit és bronze? Doncs perquè té tot el sentit de l'univers. A veure, va. Espera, que faig així. Això és el vestit de la... És el vestit de la Blake Lively. Aquest vestit de color bronze es converteix en un altre vestit, però perquè el bronze fa referència a l'estàtua de la llibertat en aquest color. Clar, això és la del principi. Clar. Que això no sé qui ho va dir un dia. Sense oxidar. Va dir, però... Que no era blava sempre? I dic, home, no. No, s'ha oxidat. aquesta és la sense oxidar, diguéssim. Sí. I després el vestit de la Blake Lively es converteix en aquesta estàtua de la llibertat Com que es converteix? perquè el vestit acaba sent així. Espera, un moment. M'estàs dient que durant la nit va canviar de color? No és que canviés de color. S'ha canviat de vestit. És que... No. Els pompos aquells que portava... Ja podem deixar de fer zoom. Els pompos aquells que portava al costat, o sigui, això... Ara, no deixem el zoom perquè el necessites. Va. Això... O sigui, la dessuadora... La dessuadora li van com desenganxar Sí. perquè es quedés de color blau i bronze. O sigui, pel revés potser era.
No, li van treure i la faldilla bronze li van treure per sota. Eren dues faldilles. Sí. Una que estava com amotollonada allà sobre. O sigui, estava feta bola. Sí, i l'altra li van treure, diguéssim, després. Per quedar-se és un vestit així. Transformer, això. És un Transformer. Els guants també li van fer de Transformer. Tot era Transformer en aquest vestit. Mira, que bonic, el meu primer pla. I després tenim la cara del Ryan Reynolds, que és aquesta cara tremenda. Ara t'havia tret el zoom. No, però no cal que li posis. Sí, te'l poso un altre cop. Vale, va. Ryan Reynolds, quan la seva senyora dona li van posar el vestit de color blau, diguéssim, es va quedar amb aquesta cara. Es veu? Aquest és Ryan Reynolds. Espera, Reynolds. sense que em surti el WhatsApp, poder. Mira. Sí, aquesta foto la vaig veure, que era més amunt. Es queda amb la cara bocabadada. Aquest home no havia vist el... No havia vist el vestit, segurament no, perquè es va quedar amb la cara de moniato. Patidifuso. Sí, i tenim la Blake Lively com a més top. Després tenim moments estel·lars, com per exemple la Emma Stone. Sí, la Emma Stone és la... La Cruella. O la de La La Land. La de La La Land. Vale, és que a mi em sonen així per... per pel·lícules. Per pel·lícules, clar, però que així n'ha fet saltejades. 300.000 més, però com les més actuals són aquestes. Tenim que... M'has tret el zoom, Marc? Sí. Pot ser? Sí. Vale, va. Ai, sí, ja no tenim zoom. No. No! És que fa una hora que penso. No, ja... Ara. No, és que va amb retard, això. Bueno, molt bé. Ja està, no? La Emma Stone va aparèixer amb un vestit com de llenceria, super senzill, com de color blanc, te l'ensenyo a tu, i a sota com amb unes plumes, no? Sí. Però un vestit molt senzill. I hi ha una persona a Twitter molt graciosa que va dir que qui li pot dir a la Emma Stone que va fer de Cruella i es va posar un vestit com aquest, per exemple... Tipo aquesta com de l'Estàtua de la Llibertat. Exacte, una del Blake Lively, superpompós, amb supercoses, i a la Met Gala es presenta amb un vestit minimalista. Bueno, doncs això. Després tenim Home, també s'ha de dir. Digue'm. Haver de portar tot aquest trasto tota una nit... Però és que aquestes i aquests que van a la Met Gala van perquè siguin els protagonistes. O sigui, en principi... També tenim una persona de Twitter, un tal Rolo, que es va fixar amb que la Blake Lively... no, aquest no es va fixar, aquest va dir que és la reina de la Met Gala. Però hi ha una altra persona al Twitter que es va fixar amb que Blake Lively cada any, cada santíssim any, va en concordància amb l'alfombra de les escales. Diem-li aquest any. Sí. Ai, que ja era un xulo. altre any. Sí. I aquest any? Quite similar. Bueno, aquest any no... Bueno, no és que massa. al costat és blau, L'escanyeta al costat és blava, per això. Em va fer molt riure. I també tenim, per exemple, moments com que es veu Elon Musk a dintre del sopar, super així... Aquest també ja està convidat. Sí, bueno, clar. Bueno, aquest ja a Twitter ja el pot controlar, no? Hombre! I després també tenim a dintre del Metropolitan Museum hi ha com estàtues, o sigui, fan com estàtues de marbre, no? I hi ha una estàtua de marbre de la Rihanna abraçada a la revista Vogue. Va sortir... És una estàtua de marbre. Això ho van ficar per la Met Gala? Sí. La Rihanna no hi va anar, però hi havia van posar una estàtua l'estàtua... com per fer acte de presència. Sí, com de la reina Rihanna de Barbados, o sigui, tremendo. També, o sigui, els que van com seguir una miqueta el dress code de la Met Gala van ser com el Shawn Mendes, va anar també superguai amb un traje del Tommy Hilfiger. Però de quin era la temàtica? Era el de la moda nord-americana. Però què vol dir això? Però ho feien com el Gilded Years, és que Gilded Years com... Gilded... Espera't, Aviam, la Blake sí que és nord-americà, si és l'Estàtua de la Llibertat, però no és estil moda. Vale, veus? És com l'època daurada de la moda nord-americana. Clar, però representa que ja ha passat. Sí, clar, és com cavalls d'Ava, saps? Sí, són coses que ja han passat. Si et diuen que és del futuro, pues ja clar, serà del però futuro. és que en cap moment, per exemple, la Blake, ningú ha anat de Torre de l'Estàtua de la Llibertat. Però és com la moda nord-americana a l'època daurada. Mentre recordi Amèrica, ja està, no? Clar, exacte. Per exemple, la que va anar també, que es va parlar molt poc d'això, molt, molt adequada, va ser la Taylor Hill, que és una model, va anar amb un traje, amb un vestit blau com marí. Són flors, i anava amb un brodat de flors a la cua tremendo. O sigui, això, si ho han fet a mà, que ho han fet a mà, absolutament sí. Porto una de feina que no m'agradaria a mi saber el que val aquest vestit,
I va anar estupendíssima. I es va parlar molt poc d'aquest vestit, perquè es va parlar com d'altres temes, com per exemple la senyora Kim Kardashian, que es va posar un vestit de la Marilyn Monroe. Espera. Per tant, va anar. Va anar... Amb el dress code. Clar, va anar amb el dress code perquè es va enfundar un vestit de la mismíssima Marilyn Monroe, o sigui, la Marilyn Monroe va tornar a la Met Gala, però amb un cos que, sincerament, no li pertocava en aquell vestit, perquè la Kim Kardashian va dir que havia perdut 16 lliures. Què se n'ha fet d'aquest home, el Pharrell Williams? Ja no sé, va fer el Happy encara deu estar vivint del Happy, sincerament. No, fa de compositor de moltes cançons. Sí, és veritat, fa i de productor i tal, vull dir, tot bé, Pharrell Williams. De la Rosalia, precisament. Ah, sí? Oh, yeah. El disc de Motomami, el productor, un dels productors és Pharrell Williams, sí. Llavors va anar de Marilyn Monroe. Va anar amb un vestit molt famós de la Marilyn Monroe, que és el que va portar quan va felicitar el president dels Estats Units pel seu aniversari. I ara es posa Marilyn Monroe, Happy Birthday President, que en aquell moment no em diguis qui era perquè no en tinc ni idea. A veure si surt. Marilyn Monroe, Happy Birthday Mr. President. Crec que era aquest vestit, si no recordo malament. Està en blanc i negre, Tampoc... Sí, però bueno, només per veure com era el vestit. Era aquest. Happy birthday to sí. O sigui, aquest vestit el va portar la Kim Kardashian l'altre dia. Que hi ha com brillantillos, no? Sí, és com de color daurat. O sigui, és entre crema i daurat i porta brillantillos. Però clar, aquí la Marilyn Monroe crec que li queda com una mica holgado, o sigui, que li va com caigut, i a la Kim Kardashian li marcava tota la figura, que dius, oh, que guai, no? Vale, però el que no era guai era aquest vestit. El que no és guai és que la Kim Kardashian va fer apologia de que es va quedar sense menjar durant no sé quantes setmanes per poder entrar en aquest vestit. Clar, hi ha una actriu que es diu Lily Reinhart, que és la de... Ai, com es diu? El Cole Sprouse, quina sèrie va fer? Riverdale. Sí? No, la Lily Reinhart és la de Riverdale, ja veuràs. Cole, què? Posa Lily... Lily Reinhart, crec que és. De ploure fort? No. Reinhart, sí? Reinhart d'acord. Però em sona que d'algú de Disney, la Lily el cul sí, el Cole Sprouse és aquell del Saki Coitos a Bordeaux. Ja em sonava. Doncs va ser parella d'aquesta noia. I la Lily Reinhart va fer Riverdale, no? Ha fet The Good Neighbor... A veure, televisió, no posa Riverdale? Sí, Riverdale. Vale. Doncs és la protagonista de Riverdale, crec, aquesta noia. Los Simpsons? Podria ser. Va dir que, sisplau, la Kim Kardashian parés de fer i que la gent... O sigui, que hi havia molta gent que la seguia i que parés de fer apologia d'una cosa tan greu com és... Deixar de menjar per entrar en un vestit, per favor, gent. O sigui, no entenc. Si no fes una reproducció del vestit en la talla de la Kim Kardashian, jo què sé. Serà per pasta, no? Exactament, serà per pasta. Vull dir, posa tots els diamantes que vulguis, però vull dir, al tanto amb el que diem a xarxes socials i amb el que anem dient a les entrevistes, perquè, uau. El vestit preciós, vull dir, molt bonic, però no ens agrada. Ens agrada més Blake Lively, home, sí, que ho va petar. També t'he de dir una cosa, que aquí surt el vestit, entenc, el real. Clar, en aquesta foto d'aquí sí, però al vídeo sí. És que no es veu res. No es veu. Sí, tu de l'època, que això devia ser el 60, 50? 50? 50, 60, no sé. Ja començava a haver-hi coses en color, no? Sí. No sé de quin any deu ser això. Era difícil, perquè dius... No es ve... Aquí encara, un foto més que en vídeo, però el vídeo és que no es veia res. No es veu que brilla només. Clar, llavors era difícil. El president qui era? Era el... Depèn de l'any. És que ara no vull dir... Bueno, el que va felicitar. Anem a buscar. Era el Kennedy? John F. Kennedy. Era el Kennedy! Happy birthday, Mr. President. Doncs molt bé, Marilyn Monroe. 45 anys. Molt bé, doncs mira, ja està. Marilyn Monroe li va cantar el Happy Birthday, Mr. President. I això més o menys és el resum de la Met Gala. Va haver-hi un home que semblava que hagués fet una reunió pel Zoom perquè anava amb texans i amb un frac. Saps els trajes, els fracs? Que van per darrere llacs, que són els de pingüí. El de pingüí. Sí. Doncs anava amb la part de dalt de pingüí i amb la part de baix amb uns texans. Que dius, què vols dir la part de dalt de pingüí? O sigui, anava amb la part de dalt d'un traje de frac. Sí. I els pantalons eren texans. Trencats, a més. O sigui, senyor, vostè va entendre el que és la moda? O sigui, no ho ha entès. Jo seria aquest tipus de persona. No, Marc, no. Ja et dic jo que tal com anava aquest home, no aniries tu.
era realment lamentable. Com has dit que es deia aquest pavo? No ho sé, no tinc ni idea. Ara t'ho busco. Ara t'ho busco en un minut perquè ho tinc aquí al Liques. Sí, no, ho busco mentre estan escoltant la cançó. I tant! Què han tret aquesta setmana? Doncs han tret un àlbum molt esperat que, bueno, o sigui... El conill Trapella. El conill Trapella o el conill dolent ha tret un superàlbum que estava super... O sigui, la gent no ho estava esperant com aigua de maig, que no està bé la traducció, però no passa res. L'àlbum és del Benito, també dit Bad Bunny, Conill Trapella, i es diu Un verano sin ti, i a dintre d'aquest àlbum trobem una cançó molt bonica. 23 cançons, 23 cançonaques, que clar, que ha anat a tope amb la tralla del reggaeton, perquè ara ens quedem amb un reggaeton, però que és bonic, diguem-li que és bonic. I es diu Ojitos Lindos, i és Bad Bunny amb Bomba Estéreo. Aclarirem els fets més foscos les 24 hores del dia. Creo que lo he matado. Trobarem la veritat oculta els 7 dies de la setmana. Els Mossos investiguen la troballa... Però només una setmana. Tots els capítols de crims de les dues... Toca parlar de crims. Oh, mama. Que tornaven aquest passat dilluns. Oh, mama. Hauríem de tancar els llums d'aquí a la ràdio, No. No. Nope. Tu, Marina, et fa gens de gràcia. Absolutament cap. O sigui, és una cosa que la gent té molt hype. Potser és que jo soc d'aquestes persones que quan les coses tenen tant hype i la gent parla tant de les coses, em aneu a veure. Acabes de parlar de la Met Gala, No. Que és hype total, Acabo de parlar de la Met Gala, però la Met Gala és una cosa que ja sé què és. O sigui, la Met Gala ja fa tants anys que sé de què va la vaina aquesta que tant ja, com me fa. Ja està, no? Però quan una cosa té tantíssima, com es diu això? Hype. Sí, hype, però també és d'una altra manera. Bueno, tant fa. Que la gent Tan em bombo, parla no? tan bombo, això volia buscar. Doncs no em crida. Vaig començar quan al principi de Crims a escoltar-ne algun. Crec que el del Picatoste o Picagrillo o no sé què. No, Picatoste no es diu, sempre dic Picatoste. És el Pica... que eren dos, que anaven per la carretera de la Rebassada de Barcelona. Bueno, és un crim dels del principi. Vaig escoltar allò, vaig dir zero tipus de gràcia, o sigui, jo escoltar coses de casos reals, o sigui, passo perquè vaig per la vida traumatitzada. No. Passen moltes coses a Barcelona, Ja. També vaig sentir un que havien disparat a la zona alta, també. Sí, el del pàrquing de no sé on, no? No sé, un, que vaig dir, em vaig quedar a la meitat, dic, ja està, n'he tingut prou. I aquí s'ha acabat la meva aventura amb crims. Doncs va tenir bombo també aquesta setmana. Posarem llum a la foscor. Comencem. Que això sí que ho sé perquè, bueno, apareix tot arreu, no? La frase mítica, ja, no? Home. Doncs aquesta setmana va tenir bastant ressò el capítol, perquè és el primer capítol de Crims on no maten a ningú. I què passa? Un segrest. També pot ser molt creepy un segrest, Home, aquest tenia era bombo. creepy. Però clar, la gent va amb el hype de... Muerte. Sí, bàsicament. I clar, no sé, Els agrada la gent, bastant. I també van provar una cosa, l'altre dia escoltava una entrevista que li van fer a la productora de Crims. El Porta no, el Carles Porta no. No, perquè és més la part artística, no? Molt bé. És una cosa, identifica Crims, és tota aquests parafernàlia audiovisuals que fan, sí. perquè clar, han de posar fotos per omplir. Han de posar... Fotos, vídeos i de tot. Investigació. I entre aquestes coses sempre hi ha una de les marques característiques de Crims, que són aquestes imatges aèries de Barcelona, de nit, on es veuen els cotxes passar, saps, amb dron. Molt bé. I què van fer aquesta temporada? No faré massa spoiler, però era un segrest que segrestaven un nen. I d'aquí hi ha tota una història que comença a sortir per darrere, que, bueno, ha de veure, no? Però segresten un nen de la seva mare. Jo tinc una pregunta. Sempre troben els culpables? Depèn, no. Hi ha molts coses que no. Hi ha crims sense resoldre encara. Sí, bueno, és veritat. Interessant, no? I tots són basats a Catalunya, no? Tots, sí. De fet, ara a València estan fent l'Hora Fosca, que són crims de València. I a Movistar Plus crec que van comprar crims, alguns capítols, i no sé si en faran fins i tot alguns així a nivell d'Espanya. No sé, està la cosa... Està despegando fuerte, Uau. Clar, llavors, una de les coses és aquestes imatges de Barcelona amb dron, no? I aquest capítol és d'un fill, doncs, que li segresten el fill a una mare. Súper. Llavors, què passa? Comences a veure imatges de dron al revés.
Saps? La típica... Agafen, M'està punxen patant la el cap a conversa mi, d'un telèfon Sí? y se dice, no sé qué tal, no sé qué, tenemos al gato, el gato. Si no sé què, romper gato. Saps? What? I eren totes aquestes converses, però en Barcelona al revés. I ningú entenia res, tothom marejant-se, tothom no entenent per què estava a Barcelona al revés. I dius, jo ja pensant, potser hi ha algú que es fica del revés, o saps? I no. I després no s'entén, que acaba el capítol i no entens res. I llavors li pregunten a no sé quina entrevista a la productora, diu, no, és per simbolitzar el patiment de la mare. I jo em quedo, Una Diu, cosa clar, que s'han fumat aquesta perquè gent. si segueix el fill, el món se't queda del revés. Bueno, sí, molt bé. O sigui, el màrqueting d'aquesta dona en el seu cap és increïble. En el seu cap era espectacular. Era espectacular, però no. ja posat en una cosa pràctica, jo... No. Saps allò Vam que fer la fas? prova, aviam si agradava. No va agradar massa, No, tu te'n recordes quan fa 300 anys, quan teníem com 16 anys, enviàvem les fotos als amics, dèiem, t'agrada? Quina t'agrada més? Aquesta o aquesta per penjar? Vale, doncs jo crec que a aquesta dona li va faltar aquest pas, no? D'enviar-ho a amics i dir, què us sembla la idea? Això? O potser ho va fer i tothom. Sí, posa ja veuràs al Twitter. Brum, crítiques, brum. Bueno, no sé, ho van provar, no els hi va agradar. Bueno. S'ha de dir, era bastant més currat, també els gràfics i tot que fan. Bé. Perquè si una cosa tenen és... Quan feia que no feien crims? Un any? Quasi un any, sí. Bueno, els ha donat temps, no? Un any, des del de la Guàrdia Urbana, que em sembla que va ser... No sé quan va sortir, Els ha donat temps a millorar, Marc. Vull dir, en un any sencer... Segurament el pressupost és més gran. Crec que surten 8 capítols ara i 8 a l'octubre. Fa 6 mesos, pot ser? Mig any només. Sí, per tant, ja quadra que sigui per allà a l'octubre. Pot ser. Si en treuen ara 8 i 6 que se'ls queden pel... Per Movistar. No, per l'octubre d'aquest any. Vale. I Movistar va a part. Va a part. Vale. De fet, crec que en compren concrets i després els han de doblar i tot el tinglat. Però... Vale. Sí, bueno, veurem si tira o no tira. Però a la Marina no li fa gràcia. No, mira, em vaig llegir un llibre de la Carmen Mola, La novia gitana, que... O sigui, em fa pensar en crims, vull dir, crec que no he llegit llibre tan sumament creepy a la meva existència. O sigui, explica una aberració tan gran que jo o sigui, és una cosa que no pots parar de llegir. O sigui, és com, què més? Què més ve? I és tremendo. I ara hi ha una sèrie de La novia gitana. No sé si l'han tret ja a 3Player, però està al caure. Doncs ni idea. I jo no vull saber com fan la sèrie de lo que explica el llibre, per què? Tela, no? Wow. No ho vull saber perquè és que... Vam parlar de Mindhunters, aquí? No, em pot ser que em soni. O que m'ho hagis explicat. Clar, crec que no vam parlar. Una de les sèries que també hi ha a Netflix d'aquesta temàtica és... Sí que en vam parlar, de Mindhunter. Sí que en vam parlar, és que a mi em sona, que és aquells que anaven a analitzar els assassins en sèrie. Sí que no fa gaire que vam parlar de més. I clar, també et trobes que al final... és superguai, Aquí posant les cintes. Et trobes que al final... Jo em vaig mirar tota la sèrie i al final et diuen està basada en fets reals. I jo com, què? Ui. I clar, i comences a buscar la penya i el lector amb el pavo real és que està clavat. Bueno, per això busquen... Jo, per exemple, el que han fet a Spencer, per exemple, ara no és el mateix, però aquí dius que els personatges reals amb els actors... Sí, és a dir, els assassins amb els actors que fan d'assassí... són molt semblants, s'assemblen molt físicament, clavats. No? Vale, el que han fet amb Spencer, la pel·lícula que parla de la vida de la Lady Di, quan està casada ja i tot i tal i qual, que fa la Kristen Stewart fa de Lady Di. O sigui, potser sóc l'única persona que no li està agradant aquella pel·lícula. La veig com de 5 minuts en 5 minuts. Oi, això em passa amb sèries que dius que no puc més. Quin tipus de personificació de la Lady Di és aquella? O sigui, tot com molt forçat. La que fa de reina d'Anglaterra s'assembla 0%, el príncep d'Edimburg 0%, el Charles 0%. No ho sé, si t'hi fixes sempre que fan alguna sèrie així que surten... Així, la típica sèrie britànica. Però, per exemple, The Crown sí que s'assemblava. Sí, però perquè està basada bastant. Però quan fan, jo què sé, un James Bond o alguna d'aquestes sèries així britàniques, el president no s'assembla, però el primer ministre, la reina potser tampoc sí que hi ha alguna massa... Potser sí que hi ha alguna cosa que no es pot assemblar. No en tinc ni idea. The Crown és britànica, la sèrie? Yep. Això m'estranya, doncs. No sé, que no... Yep. Però potser perquè van fer una sèrie...
No sé. Bé, tots els actors són... Menys un, el que fa de Churchill a la primera temporada és americà, o sigui, és estadounidenc. Però la resta són britànics tots. Jo crec que ha de ser britànica. No Clar, és que també pots trobar una cosa... O és americana, que és que aquesta sèrie s'hagi fet amb el... com el vestit blau o tot el... Com quan van fer la de Queen. De la que corona? També van haver de parlar-hi de què pot sortir, què no pot sortir, Jo crec que no es va parlar, amb la corona. No? No. País d'origen, Regne Unit i Estats Units. És que és una coproducció, Jo crec que és els dos països. Llavors, doncs, potser va per aquí la cosa. Que Podria ésser. Potser està... Si totes les pel·lis que es facin a Gran Bretanya potser han de vigilar amb això, però si es fan a fora... Clar. No ho sé que la reina d'Anglaterra ha vist The Crown, Ho han dit. Que la reina d'Anglaterra havia vist The Crown i que alguns membres de la família real també l'han vista. Déu-n'hi-do, el que surt a The Crown. Vull dir, hi ha cada triquinyuela que és interessant de veure. Doncs és real, el que passa? En principi són fets reals. Doncs vols dir que... Jo diria que això està fet i filtrat, Jo també, pot ser. Què diuen, què no diuen, vigila, tal. Llavors sí que els hi deixen que s'assembli. Però si, per exemple, el president la lia parda, sí. Doncs després no facis que s'assembli. No sé, ja et dic que Spencer s'assemblen 0, o sigui, 0%. Gens. És com a Londres, quan van fer els Jocs Olímpics, que també van fer saltar entre cometes, la reina amb el James Bond, des d'un helicòpter a l'estadi olímpic. Clar, i sí que s'assemblava l'actor... Que feia de doble de reina, sí. I el de James Bond? O actriu, no sé, era... O sigui, el que va fer de reina... El segon, com es diu? El segon, el que es menja les coses perilloses. Sí, l'actor doble, el doble. L'stunt, que es diu en anglès, és el doble. Doncs qui va fer de doble de la reina... S'assemblava. Però la reina estava així. Bàsicament. Després va aparèixer, no sé què. Però, clar, era que ella apareixia des del... Perquè la va buscar a Buckingham Palace, el James Bond. Sí. Però clar, eren els Jocs Olímpics, pensa que havien de fer la parafernàlia. Que entenc que sí, que van gravar el vídeo amb el James Bond amb la reina. Sí, jo crec que sí. I llavors van ficar algú amb perruca de... Que estirés, vull dir, un experto en paracaidismo. Sí, el que passa que, clar, això ja són Jocs Olímpics, és una cosa que ja és la mateixa persona que dona el consentiment de sí, vull fer això. Jo aquí no m'imagino el Juanca fent això, per exemple, o el Felipe, no sé. No me'ls imagino, ni a la Letícia, saps què vull dir-te? Em dóna mica no. La reina d'Anglaterra, ella va dir que sí. Però és que és molt meme aquesta dona, amb moltes coses. Mira, és que va ser... Mira. És que tampoc es veu massa res, mira. Clar, tampoc es veu massa res, quan salten. No, però es veu com ella... O es veia un moment una perruca o no sé què es veia. Cuita, sí, amb una perruca. Potser és un ninot, No. Perquè aterrissa a terra a la pista, diguéssim. No, perquè no arriba a aterrar, No? Ja es veu que surt a mig fer. Uita. Claro, la majesté la reine. Mira-la, ole! Déu-n'hi-do, Ole la Queen! Home, va ser una cerimònia de... Va ser de les més guais que he vist jo. Te'n recordes de Spice Girl? Les 5. No me'n recordo massa. Marc, posa-ho, sisplau! Has de posar Spice Girl. Ens queda 2 minuts, Podem posar això i acabar el programa amb les Spice Girl a Londres. Spice Girl. Yo, say what I want. Però va sortir de tot, Saps aquells mashups que foten de tot? Sí. Doncs surt Doctor Who, un so... Saps? Referències de tot lo... I també va sortir el Mr. Bean. El Mr. Bean, sí. Sí, es van tornar a reunir totes les Spice Girls. Les 5, o sigui que ells devien pagar aquestes perquè es reunissin les 5, tio. Positivity. Home, és que... A Gran Bretanya i no surten. I els One Direction van sortir. Home, tots. Però que en aquell moment encara no havien plegat. No, eren quan començaven, justament. El 2012. Home, no van plegar el 2012 per allà. No. Van plegar el 16 o el 17. Una cosa així. Crec que van plegar 16 o 17. Ah, sí, tant? Més o menys. A veure, One Direction, Split. Avui has de buscar a Google, el programa. Sí. Van començar el 2010 i no diuen quan es van separar... Jo crec que van ser el 16 o el 17, una cosa així. Retirada al 2015. Hola! Del Malik
i separació indefinida. Ah, del Malik. Però van durar un temps més, crec que ells. Bueno, post-separació, 2017, ja estaven traient coses en solitari. 16-17, llavors, jo deia. no compten, Nosaltres que també ens separem, Marina. Ai, fins la setmana que ve, no? Sí. On ens poden escoltar? Ens poden escoltar en les plataformes de podcast habides i por haver, perquè ens podeu escoltar per tot arreu, a Spotify, iVoox, Apple i Google Podcasts. I on més? A través de YouTube, en format vídeo, ens veieu els caretos, veieu la Marina i el seu mòbil, I el meu mòbil. primeríssim pla del mòbil de la Marina. Sí, o sigui, tremendo. També ens podeu trobar a través de totes les ràdios arreu de Catalunya a través de la xarxa, també doncs, a través de Ràdio Voltregà, des d'on es produeix aquest programa, Tremendo. a Ràdio Capital de Camprodà, a tot arreu. A tot arreu, és que sonem around the world. No teniu excusa, No. Doncs res més, ens retrobem la setmana que ve. Hi ha algunes... No és Eurovisió aquesta setmana? Hombre, marca el dia 14. El dia 14. 14, el dia 12 són la semifinal. L'última semifinal és el dia 12, el dia 14 és la final. Doncs ja veurem què passarà. Ja veurem què passa. Res més, fins la setmana que ve. Adéu, adéu. Adéu, bonics.